El Club Natació Terrassa s'ha refet molt bé de l'última derrota a Tàrrega i diumenge es va exhibir contra el CUE el Cedis, que va pagar els plats trencats. Els de Vicente Gómez es van imposar per 41 punts de diferència, 104-63, consolidant-se en la tercera posició del grup 2 de la Primera Catalana. El partit no va tenir cap tipus d'emoció perquè des del salt inicial el Terrassa va ser molt superior al conjunt lleidatà. A base de triples i d'un joc molt dinàmic en atac, els agarencs van agafar ràpidament un coixí de punts important. Al descans la diferència era de 16-51-35. L'equip de Gómez no es va relaxar i va mantenir la mateixa intensitat a la represa. Un parcial de 28-12 al tercer quart va incrementar la renda més enllà dels 30 punts, deixant el Cedis sense opcions d'entrar en el partit. Dissabte, el Club Natació Terrassa visita el segon al Navàs, un bon test de cara a tenir opcions d'ascens a final de temporada. Qui no acaba d'aixecar el cap és l'Esfèric, que suma ja 5 derrotes, l'última la de diumenge davant el Sant Quirze en el derbi comarcal de la jornada. Els d'Álvaro Fernández es van refer d'un mal inici, però van acabar perdent a la pròrroga per 87-88. Els de la Sagrada Família es van mostrar molt tous en defensa durant els dos primers quarts i els visitants ho van aprofitar per encistellar amb facilitat, arribant al descans amb un avantatge de 16 punts, 36-52. A la represa, el canvi de mentalitat de l'Esfèric va ser una realitat. La seva intensitat en defensa li va permetre anotar més còmodament i eixugar la distància en el marcador. De fet, els agarencs van tenir l'opció de guanyar el partit, però els 5 minuts extra de la pròrroga van sentenciar. L'Esfèric ocupa la 9a posició.